La plataforma d'afectats per la cruïlla de Montferrer de la N260 ha rebut una carta de la presidència del govern espanyol anunciant que per manca de diners no es podrà construir la rotonda, tal i com va anunciar la subdelegada del govern a Lleida el passat 8 d'abril. Avui tinc la satisfacció d'anunciar que des del Ministeri s'ha donat llum verda a que es faci un projecte per fer una rotonda en aquest punt quilomètric. Llavors jo crec que és una bona notícia pels ciutadans de Montferrer. Des de la plataforma d'afectats es mostren sorpresos per la carta rebuda, ja que un dels motius que al·leguen per no fer la rotonda és la baixa sinistralitat i mesures de seguretat que avui en dia són inexistents. Com diuen que hi ha uns elements de seguretat com aïlletes, com d'això, com punts d'il·luminació. Llavors jo el que demanaria és a aquest senyor del gabinet del president del govern que vingués aquí, ho veiés en persona, a veure quines aïlletes hi ha per sortir de Castellbò, per corbar la gent des d'una part del poble de Montferrer a l'altra, sempre s'estan jugant la vida. Llavors, quins elements de seguretat hi ha? La carta de presidència del govern espanyol també indica que la construcció de la rotonda dependrà de l'existència de crèdit en exercicis futurs, així que després de les promeses fetes podríem trigar anys en veure la rotonda de Montferrer feta realitat.